Coneixia personalment l'Albert González, opinàvem el mateix, el que passa és que ens agrada discutir, no? El que ell deia encara és una realitat encara més forta amb l'aparició d'internet. Quan ell deia tot això, internet no era important perquè no significava res. Amb l'aparició d'internet, tot això que deia l'Albert González, que es referia a les grans multinacionals, etcètera, etcètera, ara encara és més important o més greu. Jo crec que un dels grans èxits que ha tingut Barcelona com a ciutat i que l'ha posicionat en primera divisió mundial, nosaltres hem de recordar que Barcelona a nivell de shopping va arribar al segon lloc del món. Si tenim molts calés que arriben a la nostra ciutat, que a més són calés de turistes, això és exportació, perquè no són els nostres calés, és calés de gent de fora, que es queden aquí. I d'aquests calés hi ha un IVA, el 21 o el 10, hi ha un sou pels treballadors, vull dir que són molts calés que entren dintre la nostra economia que després permetran tindre una millor sanitat, una millor educació, etcètera, etcètera. Llavors necessitem emprendre. Barcelona Activa és una incubadora d'emprenedors brutal i ha sigut un èxit impressionant i moltes altres ciutats de l'estat espanyol l'han copiat, és una meravella. L'associacionisme que existeix a Barcelona i a Catalunya és brutal. El Consorci de la Zona Franca, el tema de la Fira, que també és un altre consorci, el Turisme de Barcelona, que és un altre consorci. Vull dir que hi ha moltes coses que quan la societat civil amb la societat política, per una manera o privada, pública, col·laboren, tot va molt millor. Són dos mons. I nosaltres abans al món empresarial parlàvem d'evolució. Tu tenies que evolucionar constantment. Nosaltres som una empresa que tenim 120 anys d'història, no? Llavors, com tu fas per aguantar 120 anys? Tens que transformar-te i anar adaptant l'empresa. El problema d'internet o l'avantatge d'internet és que no és una evolució, és una disrupció. Ara, si vosaltres veieu què està passant amb les peces purament, les pure players que diuen d'internet que estan intentant anar al món físic, també estan fracassant. Per què? Perquè són dos mons paral·lels, que es juntaran segur, eh? Empreses que tenen 30 o 40 anys tenen menys informació dels seus clients que una empresa nova que ven el mateix producte que té 2 anys. Perquè tota la informació que aquestes noves empreses d'internet tenen els seus clients, és brutal. A quina hora et connectes? A quina hora no et connectes? Si ets home o dona, si ets no sé què, et demanen el número i no sé què i ho dius, l'edat ho poses. Ho saben tot de tu. Nosaltres, els empresaris que tenim 40 o 50 anys d'història empresarial a l'offline, tenim molt que aprendre en aquest sentit, en aquest nivell, d'empresaris, d'emprenedors que tenen 3 anys d'història i que la majoria de... És curiós, no? Perquè la majoria de comerciants són comerciants, però la majoria de comerciants online són enginyers. Mai hi havia hagut un enginyer matemàtic que posés una botiga. Bueno, doncs, què té que fer el comerç offline? Contractar matemàtics, contractar enginyers, evolucionar. Una excusa per canviar. Això d'intentar prohibir un tema com internet és que no pots, és impossible. Adaptem-nos, ens tenim que adaptar a això i llavors jo crec que és una oportunitat per adaptar-nos i pensar doncs, moltes vegades que el comerç té que ser com la indústria que abans havia a Barcelona i pensar que tenim l'oportunitat d'anar a tot el món a vendre els nostres productes. És un al·licient i un hàndicap al món empresarial i al món real. Tot hi ha gent que veu el got mig ple o mig buit. Tu ara agafes un iPad i estàs a qualsevol lloc de casa teva a les muntanyes i compres quasi el que vulguis. Que això, competir amb això, amb el tema d'horaris, amb el tema de preus, que nosaltres el comerç offline té que mantindre un lloguer, un establiment, una calefacció, un aire condicionat, uns treballadors, unes llums,
Clar, tot això són uns costos fixos molt importants, però jo crec que hi haurà una part de comerç físic que clarament desapareixerà i que transformarà les ciutats. I als Estats Units ja està veient, els centres comercials que estan fora de les ciutats, als Estats Units s'estan tancant, però d'una forma brutal i rapidíssima. Estan superespantats, perquè no aporten res. Convença els veïns que el comerç és el millor amic que et poden tindre, perquè la seva, el seu modus vivendi continuï sent tan bo com fins ara. El comerç dona seguretat al carrer, dona neteja al carrer, dona il·luminació al carrer, dona vida al carrer. Un carrer o una ciutat sense comerços es moren. Un altre repte, entendre que les ciutats estan vives. Intentar potser preservar un barri que no canviï és impossible. Que el constant canvi és una realitat i el comerciant s'ha d'acostumar a canviar la botiga, a canviar de lloc, a moure's, a tancar una botiga aquí i obrir-la en un altre barri, i que això entra dintre de la normalitat, ens agradi o no.